Bé, ara que ens han tancat les llums ja de la sala i nosaltres deixem de perdre la visió cap al públic, per tant no sabem si n'hi ha molts, si n'hi ha pocs, si s'adormen o no s'adormen. Comença aquesta hora greu, que no per ser més greu no vol dir que sigui menys interessant, que és la de després de dinar i amb aquesta taula rodona, una taula rodona que porta per títol els microlocalismes, centra l'objectiu en un lloc concret, d'aquesta tercera edició del Milavisions. Abans de donar peu als ponents, res, 4 paraules per introduir una miqueta aquesta temàtica que abordarem a la propera hora aquí a les jornades. És una taula rodona en què per buscar referències als microlocalismes he estat fent una recerca aquesta setmana, no? I m'han sortit he trobat unes paraules d'en Marc Marcé, que és director del Regió 7, que deien en una entrevista del portal de comunicació 21 l'any 2020 que la raó de ser dels mitjans com el seu, el Regió 7, és el microlocalisme, un concepte que en aquests darrers anys s'ha posat molt de moda i que serveix per definir els periodistes que s'ocupen de la vida diària, dels pobles, d'una determinada zona allunyada normalment de les grans ciutats. Marcé també explicava que grans cadenes estatals, i això és una realitat que ens trobem sobretot els periodistes que treballem en llocs com són les Terres de Ponent o l'Alt Pirineu i Aran, doncs explicava que les grans cadenes estatals només van al món local quan hi ha assassinats múltiples, sang i fetge, i només informen d'això quan hi van. És una cosa que també ens passa molt quan vas a un poble per algun fet d'aquests i l'alcalde o el regidor de torn en quin és que només veniu quan hi ha desgràcies. Realment és així a vegades. Aquesta reflexió es podria aplicar ben bé en el camp del fotoperiodisme. I sense ànim però de voler ofendre cap gran professional d'aquest sector, enguany se m'ha encarregat de moderar una taula rodona que pretén posar el focus en el món local i aquells fotoperiodistes que pel fet de viure-hi o tenir-hi arrels poden captar i immortalitzar amb les seves instantànies tot el que hi passa. Atenció però que quan dic món local no em refereixo només a un àmbit territorial del nostre país fora de la capital, sinó que avui escoltarem exemples de microlocalismes en el món local però també a Barcelona, perquè a Barcelona també hi pot haver-hi microlocalismes. Ens acompanyen 3 companys amb qui conversarem sobre aquestes i altres qüestions i el que vaig a fer ara és presentar-vos-els. Començarem per la que tenim al mig, que és la Pili Rius, que la Pili ens ve de les Terres de l'Ebre i és perruquera de professió, però la fotografia és la seva gran passió. És un amant de la natura i per això assegura que li agrada fotografiar tot allò que li crida l'atenció a la vegada que explica alguna història, ja sigui bona o dolenta. També li agrada molt observar el cel i els núvols i és per això que s'autodefineix com una meteofotògrafa. Ha participat al llibre de les meteoròlogues Mònica Usart i Gemma Puig, Atrapades en el temps. I sovint la Pili col·labora a l'Espai del Temps de TV3 amb imatges de meteo. Aquí a la meva esquerra hi tinc en Jaume Benet, que sempre ha estat relacionat amb la fotografia i als 14 anys va muntar un laboratori a casa seva, a Anglesola, aquí a les Terres de Ponent. Ho va fer per treure partit a una càmera Yashica J, no sé si ho he dit bé això, no? Yashica J, que li va comprar son pare a Ceuta. Tu li vas prendre a ton pare, molt bé. Després va estudiar Psicologia a la Universitat Autònoma de Barcelona i va ser allí on va començar a introduir-se al món de la fotografia professional. En paral·lel també va començar a explorar la càmera en l'àmbit del vídeo i amb el temps va esdevenir realitzador audiovisual, fotògraf i formador fins que li van proposar de fer classes a la Facultat de Comunicació Blancarna. Des de fa uns anys, en Jaume fa fotografia de paisatge a Ponent, on hi té una casa. D'aquí destaca les postes de sol i diu que són úniques a Catalunya. Però també li agrada la foscor incomparable que hi ha quan se surt de les zones poblades. A més, practica la fotografia macro per captar insectes i flors, entre moltes altres coses, perquè el Jaume fa de tot. Actualment té l'exposició que porta per títol Llum de Ponent a Anglesola, on es pot veure una part de la seva obra. Per últim tenim en Lluís Artús, que és nascut a Sabadell l'any 1965,
Va ser submarinista professional a les obres de regeneració de les platges de Barcelona i en la construcció del Port Olímpic entre el 1989 i el 1991. Va estudiar fotografia a l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya i és fotògraf editorial freelance. El 1996 va viure a Londres i el 2000 va començar a treballar com a assistent de fotògrafs de publicitat. El 2006 va tornar a Barcelona, on actualment treballa com a fotògraf de publicitat i editorial. Un any després del seu retorn comença a desenvolupar projectes professionals, retrats a les platges, al Raval, hi ha subcultures urbanes i també els pescadors de la Barceloneta, immortalitzats tots ells amb el seu particular estil, que ara suposo que ens podrà explicar. Jo, sense més, el que faré ja és donar peu a la taula rodona, i he xerrat prou, a partir d'ara us toca a vosaltres mantindre això ben amunt. I d'entrada, la qüestió que us plantejo és que ens expliqueu aquí a la sala quin és el vostre microlocalisme particular. D'acord? I ens feu 5 cèntims de com enteneu vosaltres aquest concepte i com l'apliqueu en el vostre treball del dia a dia. Bé, jo bàsicament és la Barceloneta, el meu tema. I la Barceloneta, el primer contacte el vaig tenir el 1989, quan vaig anar a treballar a les obres del Port Olímpic, la regeneració de les platges. Va encetar el micro. Sí. I vaig anar a treballar a les obres de regeneració de les platges del Port Olímpic com a submarinista professional i aquell any, jo era molt jove, i ja em va cridar molt l'atenció al barri com un lloc especial. Jo soc de Sabadell i allò va ser un lloc més curiós. Jo vaig deixar de treballar al Port Olímpic, vaig tenir un accident, en fi, vaig tenir de deixar el submarinisme i vaig començar la fotografia i jo ja a la Barceloneta no torno, jo em vaig anar a viure a Londres, el tema de la publicitat, i el 2006 torno a Barcelona i algú em recomana fer-me soci del Club Atlètic Barceloneta, perquè es veu que està molt bé i tal, em faig soci del Club Atlètic Barceloneta i començo a passar molt de temps allà. I el primer que em crida molt l'atenció és la platja. Jo havia treballat per fer aquestes platges i de cop aquestes platges ja estaven funcionant amb un mosaic humà increïble que jo no havia vist mai a Barcelona. De fet, un parell d'anys abans havia estat a Copacabana, a Rio de Janeiro, i la Barceloneta em va semblar molt més espectacular, molt més divers, molt més interessant. Aleshores, com fotògraf, vaig pensar, jo he de fer alguna cosa sobre això. I vaig començar, al principi no sabia què feia exactament, fins que no vaig trigar una miqueta. És un tema complicat, fotografiar gent a la platja és un tema complicat perquè si està més descuidada no sap qui ets. No siguis un viejo verde o un guarro que puguis fer. I aleshores has d'explicar i costa molt convèncer la gent. I més, com jo explicava amb ell, jo no anava només amb la càmera, com que venia del món de la publicitat, aquest projecte personal li volia donar un look publicitari, encara que era gent real i no era una producció publicitària en absolut. I per això feia servir un flash d'estudi, amb la dificultat que té tot això a la platja, presentar-se al mig de la platja amb un flash enorme, i anar algú i preguntar-li, puc fer una foto? Esclar, complicat. I al final he estat fent això 15 anys. Aquests retrats de la platja he estat fent 15 anys i el fet d'estar constantment a la Barceloneta he acabat fent diverses coses de la Barceloneta, des de la cultura popular, retrats de personatges del barri, o ara estic amb els pescadors. I tothom es pensa que soc a Barcelona, però no soc a Barceloneta, quasi ho soc, no? Però també serveix molt el fet de passar-hi molt de temps perquè comences a conèixer gent, comences a conèixer com és el barri, perquè és així, què passa, i això com a fotògraf t'ajuda molt després a l'hora de produir una cosa que sigui realment interessant. Jo vaig començar el 2017, relativament, tampoc no fa molt, i va ser com vaig comprar la meva primera càmera, principalment era per a fer fotos de comunió, bàsicament, dels meus fills, i a partir d'aquí vaig començar a descobrir el món de la fotografia, i a part que a la zona on Vic és un pecat no ser amant de la fotografia, i jo sempre, ara que no m'escolta ningú, sempre porto la motxilla detrás del cotxe perquè de la feina a casa igual m'aturo aquelles 50 vegades a fer una posta de sol
o ara que tenim cigonyes al Delta que estan en estat de migració, igual te les trobes a qualsevol racó i si no portes tot el material adequat, llavors te dona molta ràbia, no? I tot va començar així. I també va haver una època que em vaig apuntar en un taller de fotografia que va vindre el que és l'Eloi Codorní a fer un taller de meteo i va ser quan llavors ja em va començar a picar la curiositat de dir a veure, si al cel hi ha vida, no? Vull dir, ens dona molta informació el que són els núvols i el sol i tot. I a partir d'aquí va ser quan vaig començar a aficionar-me a la meteo i cada dia anava penjant al Twitter el que són la sortida de sol, la temperatura, i a partir d'aquí ja vaig començar a enviar imatges al temps i de fet el meu recorregut és així una mica a poc, no? Però sí, la veritat és que ara ja estic bastant amunt i molt contenta. Molt bé, Pere. Bé, jo, ja ho has dit tu, vaig començar molt jovenet, vaig començar a muntar un laboratori a casa, he passat moltíssimes hores al laboratori, amb analògic, abans que amb el Joan Fontcoberta va comentat una miqueta això, que l'analògic no deixa de ser una miqueta, no dic postureig, però jo n'he fet moltíssim d'analògic, moltíssim, estic encantat del digital i del Photoshop, les possibilitats que em dona. L'analògic, que sempre ho dic, és aristocràtic, és car, i no pots fer, sobretot, per exemple, la fotografia nocturna, que faig aquí aprofitant els forats de llum que en tenim aquí, si els saps buscar bé, és que directament és impossible, no es pot fer. La pel·lícula no té la sensibilitat per poder extreure una via làctea. Doncs jo he fet fotos de tota mena, he fet professionalment, he tingut moltes etapes a la vida, després m'he dedicat més a la part més de vídeo, diguem-ne, de l'audiovisual. Fa gairebé 30 anys que soc professor de comunicació audiovisual. Això també està molt, no és estrictament fotografia, però està molt i molt relacionat. A fi de comptes, l'audiovisual pròpiament, fer pel·lícules, són 24, 25, 30 fotografies per segon, vull dir que ve a ser el mateix. I en el temps, jo he fet molt reportatge, he fet molt de tot, vaig anar al més còmode. I el més còmode què és? No haver de preguntar ni haver de demanar permís a ningú. I això em va portar a fer paisatge. I vaig aprofitar aquí, que també ho has comentat, vaig començar a fer paisatge, però no d'una manera, diguem-ne, com un projecte. Bueno, ara fer el projecte de fer paisatge a les Terres de Ponent. No, això, amb 10 o 12 anys que fa que vaig començar amb aquesta cosa, ha anat sorgint per si sol. D'alguna manera, he anat elaborant, encara que soni una miqueta pedant, un discurs sobre això. Perquè a més ho tinc claríssim. Hi ha una qüestió gairebé política amb el que faig, que simplement és de la reivindicació d'un territori. D'un territori que a més està com, potser l'expressió és una miqueta forta, però és una mica marginal. Des de Catalunya tothom se'n va al Pirineu, se'n va a l'Empordà, se'n va a la costa, fins tot al Delta se'n van, no van massa més lluny del Delta, que ho saps això, però aquí, per favor, aquí van de pas, aquí l'únic que hi ha són pomeres i pagesos i quina cosa d'interessant. Interessant, per favor. És l'únic lloc a Catalunya on les postes de sol arriben a l'horitzó, perquè a més fa baixada fins al Segre. I això dius, bueno, i què? No, i què? Quan el sol es pon fins a Vall de Tot, surten uns colors que no es veuen. Jo, al poble de la meva mare, per exemple, tenim, està baix també a les Terres de l'Ebre, hi ha el Caro, al davant, que són 1.400 metres. Home, allí es pon el sol mitja hora abans del que es pon realment. No hi ha aquests colors. També t'he dit una cosa, nosaltres tenim la sortida arran d'horitzó. Això sí, però estem parlant de... Això sí. I jo tinc flamencs davant del sol. No puc competir amb això, no puc competir de cap manera. No, també vaig a fer fotos allà baix, també perquè el paisatge és impressionant. No, i al final això s'ha convertit en dit, perquè ho hem parlat molt, fins i tot ara que vaig muntar aquesta exposició, que és el principi d'un projecte, això també ho porto amb un amic que és publicitari, un parell que creuen molt en mi, i d'alguna manera va ser obvi que al moment de mirar d'explicar, de fer un relat sobre el que estic fent, hi ha aquesta qüestió, diguem-ne, de reivindicació de territori. No és que ho faci, no, és que jo vull reivindicar el territori i per això faig fotos. No, jo faig fotos perquè m'agrada fer fotos, però a banda hi ha aquesta intencionalitat. Aleshores ara ja dic, estic molt centrat
Per cert, que m'he assabentat des que em vau avisar que estic fent microlocalismes. Bueno, està bé, perquè estic molt centrat en aquestes comarques, Segarra, Urgell, Pla d'Urgell, una miqueta de Noguera i vaig estenent-me sempre a la banda aquesta. Al final tot té un nom, no? Jo també he de reconèixer que el terme microlocalisme potser sí que l'havia sentit a dir... No, però queda bé, és a dir... Sí, no m'hi havia parat a pensar, queda molt bé, no? Sí. Realment, i centrant-nos en aquest concepte del microlocalisme, clar, jo quan em plantegen el títol de la taula, dius, parlarem del món rural, no, però llavors veus una figura com la del Lluís, que està fent un microlocalisme però en l'àmbit rural. I ara, de fet, tu, Jaume, ho estàs, diguéssim, reivindicant una mica, en certa manera. Potser la paraula o la definició de valor és molt forta, però vosaltres, com a usuaris d'aquest concepte i com a practicants d'aquest concepte, en quin microlocalisme li doneu valor, més valor? Al fet d'exportar un microlocalisme d'un ambient urbà massificat de gent o al fet de promocionar un microlocalisme d'un altre territori com és el món rural d'aquest país nostre, que en té molt de món rural i que és molt extens i abast? La cosa amb la Barceloneta és que és com un poble, encara que sembli mentida, és com el rompeoles del turisme a Barcelona. O sigui, és una massificació que t'has d'anar a Benidorm per trobar aquest nivell de multituds. Jo, per exemple, quan vaig començar a fer les fotos de la platja, que això era el 2007, el 50% del públic a les platges era local, sobretot de la Barceloneta, l'altre 50% turistes, ara estem en un 90-10, o sigui, el 90% de la gent que hi ha a les platges és turisme, i el 10% gent de la Barceloneta o de Barcelona. O gent immigrant, també. Sí, també. He vist les tres fotos. Hi ha molta gent que no és turista, que ja ho veus, que són immigrants. O sigui, quan dic de Barcelona, incloc qui viu a Barcelona. Sí. No distingeixo. Els turistes són els que venen a passar uns dies. Aleshores, fent aquest... Em passa una mica com el Jaume. Estic reivindicant una cosa que malauradament està desapareixent. Ara estic amb els pescadors, és una cosa que li queda 3-4 anys. D'aquí 3-4 anys no hi haurà pescadors a la Barceloneta. És una cosa que té una tradició de 300 o més anys. Hi ha una família de pescadors al Joguet que es remunta al 1714, que van ser expulsats de la Ribera i van parar a la Barceloneta. I encara estan pescant, encara estan al barco La Ferrosa amb els germans Joguet pescant. Això és increïble. Que passi avui en dia a Barcelona, que és un tutti frutti, que sembla l'ONU. Com pot ser que això existeixi encara? Aleshores em va passar una miqueta com el Jaume. Estic reivindicant una cosa que malauradament hi ha un perill claríssim, que jo crec que segurament se l'emportarà per endavant, la globalització, el turisme, l'American Cup i tot plegat. Però encara queda gent de barri, encara vaig trobar un pescador arreglant xarxes al carrer, diu, sembla mentida. És com si al mes de Lloret de Mar trobessis algú de fa 200 anys. Com pot ser? I al mateix temps, com tu, reivindicant ells, la Barceloneta, intentar que sobrevisqui o ensenyar almenys el que hi ha ara, que d'aquí potser 10 anys ja no queda res de res, que ja és un complex turístic com el resta de la ciutat. Jo en aquest cas estic reivindicant el que és territori, perquè com tots sabeu el Delta estem en regressió i hi ha moltíssimes platges que ja no hi són i les ajudes no arriben i vulgues o no en les fotografies que canviem jo i juntament hi ha un altre noi que també és bastant actiu en el tema de les xarxes i tal. Entre els dos fem pinya i intentem enviar imatges de paisatge, ja siguen bones o dolentes, com he dit abans, i intentem això, que es valori una mica més el que és el territori del Delta i tot el que comporta. A més, és que es perdran moltíssimes coses, ja sigui les mejilloneres, territori, paisatge, i en fi, és tot un conjunt. Jo, retornant una miqueta a la qüestió que has plantejat, què és millor o què és pitjor, em sembla que no és el plantejament, senzillament. El més important, òbviament, hi ha la qualitat d'un material perquè ha de tenir una qualitat perquè pugui arribar, perquè
perquè aquí dius, no, és que no sé què, l'important és fer la foto. Sí, però ha de tenir una qualitat aquesta foto, ha de treure. A banda d'això hi ha la intencionalitat, o sigui, tu et dediques, si parlem de microlocalismes, el que entenc per microlocalismes que és, et dediques a un espai concret, perquè a més és un espai molt físic, estem parlant, no? Tu estàs fent el delta i, bueno, bàsicament el delta i la zona al voltant, suposo, tu t'has dedicat més a fer la Barceloneta i jo estic fent les terres aquí de Ponent, però està molt, diguem-ne, molt especialitzat, no? Però bueno. Parlem ara una mica del canal de difusió de la vostra feina, no? En certa manera, entenc que pel que he pogut anar veient aquests dies esteu tots en xarxes socials, sobretot Instagram, que és un dels principals mitjans de xarxes per poder difondre les imatges. Fins a quin punt creieu que aquests canals han contribuït a difondre el valor d'aquests treballs vostres tan concrets? És a dir, quin és el feedback que vosaltres acabeu tenint del vostre treball diari a través d'Instagram, per exemple, o d'altres canals? En el meu cas, jo crec que si no estigués a Twitter no estaria aquí jo ara. El fet d'anar penjant les fotos a Twitter, sobretot del tema pesquer. El de la platja jo encara no estava a Twitter, jo encara no penjava fotos meves, estava com qualsevol usuari de Twitter, doncs allà enfadant-me i discutint. I va arribar un moment que vaig començar a penjar fotos del tema dels pescadors i és que a Twitter hi ha molt periodista. Aleshores, de cop et contactava Televisió Espanyola o BTV que et volen entrevistar sobre aquest tema. És clar, de cop t'entrevista Televisió Espanyola a hora punta i milions de persones et veuen i de cop molta gent sap d'això i una cosa porta l'altra i l'altra a l'una i al final dic masses entrevistes, no vull fer tantes entrevistes, jo soc fotògraf, mireu les fotos, deixeu-me en pau. I sí, és molt important. Si no estigués a Twitter no estaria aquí. Instagram no tant. En el meu cas Instagram sí, però no... Bueno, sí, likes i tal, però no és allò, no tinc uns seguidors massius. És Twitter, sobretot. I sobretot jo crec per això, per periodistes, perquè hi ha periodistes, de cop el Jordi Borràs fa retuit i 200.000 persones la teva foto. Què ha passat aquí? I d'aquí ve que el Televisió Espanyola et truca. Volem fer una entrevista. I l'altre, els de BTV veuen que Televisió Espanyola i després TV3 vol que els altres també volen. I òbviament això és com es va estenent, una ona que es va estenent. A mi també passa el mateix que amb ell. Jo també soc de Twitter i també, igual que si el Mauri te retuiteja alguna cosa, el Tomàs Molina que posarem la teva foto al temps, que Antena 3 pondremos tu foto en el final de les notícies. I Instagram és com a tot és like o que bonic i jo prefereixo més el Twitter també. Sí. Perdona, però ara com que ho dius potser té aquest punt més de veracitat en el sentit que Instagram et permet fer tantes modificacions a una imatge abans de publicar-la que queda tan distorsionada que ja no saps distingir del que és real i el que no és real, no? Potser. Jo també soc d'aquestes persones que no soc de modificar molt, o sigui, retocar una mica la imatge i punt, no? Però hi ha gent que a la millor li agrada molt Photoshop i a la millor hi ha imatges que no són tan reals com aparenten i llavors l'Instagram potser et permet més això. Però com el Twitter ja és més el que diu ell, fotoperiodisme i envies, en el meu cas, imatges al temps o en aquest cas fotos de meteo, tampoc no pots empastrar una lluna allí quan realment no està, saps? Vull dir, sí. Jo de vegades sí que em pastro llunes, però no ho faig amb el Twitter. Jo o amb l'Instagram, jo mai he utilitzat un filtre d'Instagram o de Twitter. Jo faig anar al Photoshop. Jo és que et faig si fas un paisatge a la nit i surt una lluna preciosa en tot el detall, són dues exposicions. Vull dir, i no estàs enganyant a ningú, és com realment ho veu a la vista. La càmera no té el rang dinàmic per poder-t'ho treure. Jo m'he sentit a dir vegades, és que tu manipules. Tornem una vegada a un font coberta, no? Clar que manipulo, sempre manipulo, sempre. Una altra cosa és que siguis més o menys honest amb això, però sempre estàs processant les imatges. I si no les processes, deixes que ho faci la càmera, que ho fa un software que l'ha programat un senyor que té una idea de com ha de sortir la foto. Vull dir, les fotos jo les tiro en RAW, sempre en RAW, i després les processo totes, absolutament totes, que és el que s'ha de fer. Pel que fa a xarxes, jo faig anar més Instagram, jo vaig arribar una mica tard, vaig arribar uns
3 o 4 anys amb això de les xarxes. Twitter, també les poso als dos llocs, però Twitter no sé per què no tinc massa èxit. Jo tinc la sort d'estar en una facultat de comunicació, que hi ha molts periodistes, hi ha la senyora aquesta, per exemple, que alguna cosa en estat de fotografia, la Sandra Balcells, i això també em dona molt bon feedback, perquè tinc molts admiradors que són gent realment que n'entenen. I després, què més? I ara he començat amb jo que vinc del paper i tot això, ara he retornat al paper d'alguna manera, ja muntant una primera exposició, però jo la meva idea és que aquest projecte és fer-lo, és ampliar-lo, el fet de poder exposar en paper, perquè és una altra experiència el paper. El paper és important per les fotos. Al final, si traiem molt per xarxes és molt fàcil i realment facilita molt les coses, però és un altre nivell, una exposició en paper. Potser no és ni superior ni inferior, però és diferent, és una altra cosa. Abans perquè no hi havia més remei, ara tenim aquests altres, diguem-ne, podem fer aquestes imatges, exposar aquestes imatges virtualment, perquè és virtualitat tot, però el paper, hòstia, el paper, que maco que és, quan fa una foto de 80 centímetres de llargada i te la processen bé, te la imprimeixen bé, hòstia, fa molt goig, Vull dir, i això, vull continuar amb això, perquè realment ha estat, bueno, ja m'ho imaginava, però quan he vist allí exposat les meves fotos tan grans i tan ben posades en un espai més magnífic, dic, joder, m'ha agradat això. El problema que té això és que tu has de pagar. Clar, has de trobar que tu pagui, que si la Diputació, que si no sé què, perquè val diners. Al final és aquell això ja se n'ha parlat durant les xerrades d'aquest matí una miqueta, el fet del valor tangible de les coses. En xarxes socials ens trobem una quantitat tan bèstia de contingut que és molt complicada de digerir. I llavors el que us volia plantejar ara també està relacionat, en certa manera, tots teniu seguidors, esteu en una xarxa social altra, teniu uns seguidors, que no sé fins en quin punt és important la periodicitat en la que feu difusió de contingut. És a dir, heu de publicar una imatge d'aquest microlocalisme cada dia, cada setmana, cada mes perquè tingui el discurs una continuïtat, us l'exigeixen, entre cometes, els vostres seguidors. Com ho feu per trobar aquest equilibri de dir jo estic fent un treball que té una durada en el temps, perquè no és un treball d'un sol dia, una sola tarda, sinó que és fer un seguiment, una evolució d'un fet local durant molt temps. Quina és l'exigència que hi ha en aquest sentit? En el meu cas, cap. Faig el que em dóna la gana. Com que vaig a rampells, hi ha èpoques que produeixo moltíssim, i òbviament penjo moltíssim, i hi ha èpoques que no produeixo res i no penjo res. O sigui, no penso en els seguidors, penso en mi. O sigui, jo faig les fotos per mi, després si faig moltes les penjo, si no, no és una dictadura a veure si em diuen o no em diuen. Esclar, els pescadors, porto 4 anys fent fotos de pescadors. Hi ha molta gent a Twitter o a altres xarxes que em deuen periòdicament anar penjant fotos, haver penjat unes 200. Esclar, al final, que t'estiguis 2 mesos sense penjar ni una no passa res. És que jo trobo que quan és una obligació ja és diferent. Bueno, exacte. És molt diferent. Però jo no tinc cap obligació, però m'obligo. M'obligo per una raó molt simple, perquè és la manera en què treballo a la fotografia. Si no em penjo, i a mi m'agrada autoobligar-me, i una manera és dir, has de publicar una foto cada dia, cosa que he fet durant gairebé 4 anys sense falta, i això qui em coneix ho sap, que me'n començo a cansar. Ja me'n començo a cansar, però ha estat una manera d'agafar el cotxe, sortir, anar, que et fa una miqueta de mandra, te'n vas a un castell perdut de la Segarra, esperes que es faci fosc, no sé què, al final treus 1 o 2 fotos bones i estàs una quantitat d'hores i fas molts quilòmetres, però cony, quin plaer. I ho has fet també perquè has dit, bueno, és que necessito material perquè vull publicar. Però per què m'obligo? A mi ningú m'obliga, òbviament. Bueno, amb això tens raó en el sentit que a mi em passa, per exemple, si porto 2 mesos sense penjar una foto perquè no estic massa actiu, perquè el que sigui, em començo a sentir malament. Que em falta alguna cosa. No fas feina. Sí, és veritat. Jo trobo que és que t'agafa una mica el mono, no? Però no torno per penjar la foto a Instagram. Sí, no. Torno per mi. Per tu. Perquè no em trobo bé. No, què estic fent? M'he oblidat dels pescadors, he de tornar a anar. Aquest estiu he estat una miqueta malalt, no podia, coses personals, tal, he estat 2 mesos sense anar, al final. He d'anar perquè és que
A veure, l'acte de creació d'una obra, a veure, sempre, que digui el contrari, menteix, perquè sempre està igual que quan escrius una novel·la, ho faig per mi, no, ho fas també per que ho llegeixi la gent, però també ho fas per tu. És una teràpia, però també ho fas perquè ho vegi la gent, vull dir, ho fas perquè ho vegi, perquè es comenti. Ho fas per les dues coses, per tu, si no ho fas per tu, malament, perquè jo disfruto fent-ho, jo disfruto editant les fotos, mirant, lluitant, no dic ara com a la llei, home, si no ho ensenyes, tu quedes tu, quin sentit té tot. Si jo faig 200 fotos de pescadors a la Barceloneta i no ensenyo a ningú, és una miqueta una estupidesa. Sí, una miqueta tonto, sí. Aleshores són les dues coses, no? Ho fas per tu, per la teva satisfacció personal i professional, i perquè la gent ho vegi. Jo, de fet, tinc fotos de fa anys, de processos, que les tinc al disc dur i no sé massa bé, perquè no sé massa bé si les puc treure o no. L'altre dia ho comentava amb la Sandra, precisament, perquè són fotos on surt canalla, on surten de carrer. Tinc moltes fotos, tinc tota una col·lecció de fotos del procés, diguem-ne, que al meu entendre hi ha que són molt boniques, però no es pot publicar en xarxes allò, perquè és un merder, vull dir, perquè surten nens, és que només els nens, i hi ha això que parlaven aquest matí, hi ha aquesta ambigüetat, que per una banda, amb la Sandra comentava, que això ella en sap una mica, bueno, si ets periodistes del col·legi de periodistes es pot considerar que és periodístic, però esclar, si no ho ets, perquè jo no soc periodista, estrictament, soc, diguem-ne, comunicòleg, però no soc periodista. I és una pena que tinc moltes fotos de gent, jo per això faig paisatge, perquè el paisatge, a mi ningú, la Via Làctea no em vindrà a dir per què em publiques, entens? O un ametlla mort i no sé què, i un paisatge pel darrere. Saps el que vull dir? Jo a la platja, el treball final tindré unes 170 fotos, només hi ha un nen, que òbviament vaig demanar permís a la mare. És el més delicat. Perquè el nen va venir, estava jo a la platja amb tot el muntatge, i el típic d'un nen, no sé què. I li vaig fer la foto i dic, jo què faig amb aquesta foto? Dit això, tinc moltíssima gent despullada. Sí, jo ho he vist. La primera línia, transsexuals, abans que fessin el Vela, aquell tros de platja, allò era fantàstic, els personatges que jo em trobava. I mai he tingut cap problema. De fet, òbviament no he tingut cap problema perquè, per exemple, jo quan vaig començar a la platja, dic, com plantejo això? És molt delicat, jo no puc estar a 50 metres fent una foto a algú perquè és que acabaré detingut o que em trencaran la cara o passarà alguna cosa. Aleshores vaig dir, saps què, de cares? Vaig a la persona, dic, perdoni, mira, em dic Lluís Artur, soc fotògraf, estic fent carrera, blablabla, t'agrada que faci una foto? Hi ha gent que deia que sí, hi ha gent que deia que no. Al principi, potser el 60% em deia que no, i el 40% que sí. Aleshores havia d'insistir moltíssim i fer moltes, que era un desgast brutal. Al final, potser l'últim any el 95% em deia que sí i el 5% em deia que no, perquè ja tenia la pràctica, ja tenia el mòbil, ensenyava les fotos, mira, són aquestes fotos. Ah, doncs sí, i òbviament sempre els hi regalo, els envio i la gent està contenta. És veritat que és superdelicat, et pot sortir i has de demanar permís, perquè si no et pot passar alguna cosa. I amb els nens ja no t'ho dic, els nens... I sempre hi ha un risc, perquè tècnicament si no hi ha res signat també podrien dir no, aquest senyor em va fer una foto, jo no sé res d'aquest senyor. Jo no vaig fer signar, ho trobava massa aparatós. Dic, et vinc a fer una foto a la platja, estàs en pilotes i ara firma aquest paper. Dic, això qui ho farà? És una mica bèstia. El meu argument és, la meva foto ho faig amb un 35 mil·límetres, aleshores com a molt estic a 1 metre i mig teu. Faig servir un flash que fa 1 metre de diàmetre amb un assistent que està allà, tota la platja ens està mirant i tu estàs posant per mi així i aixà. Cap jutge s'ho tragaria que ho he fet d'amagatotis. Aleshores no he tingut mai cap problema perquè és que és de cara. És evident. No hi ha cap problema. No fa robats, ara, és impossible. És un desgast també per mi, per exemple, per arribar a aquest punt de seducció, de fotre un rotllo. Jo, per exemple, al principi una cosa que feia, donava la meva tarja amb el meu telèfon i la meva adreça del meu carrer i el número de pis. I si tens... Estic aquí, si hi ha alguna denúncia a la policia, mira, soc aquest. Al final ja no ho feia, al final ja ensenyaven les fotos i la gent, sí, jo vull una d'aquestes, sí. És delicadíssim. Ara és un desgast bestial amb els arbres i els paisatges. No, tens raó. La millor garantia en el teu cas
és que el tipus de fotos que fas és obvi que la persona és superconscient que li fas. Està posant, està mirant-me a mi. I en el teu cas, Pili, clar, tu diguéssim que el teu dia a dia no gira al voltant del món de la comunicació, estàs en una perruqueria, no? Llavors, clar, com conceps la teua obra més enllà de la idiosincràsia de la zona on vius, del país, no? Bueno, jo primer que tot tinc que combinar-me la meva feina en el que passa al Delta, i aquella setmana, per exemple, estic molt atenta a el que és el temps, el que van explicant, i si anuncien un canvi de temps, de dir, mira, a partir de migdia arribarà una tempesta que puja de València, i jo ja em començo a organitzar les hores a la pelo per a poder estar més o menys a hora al lloc precís, i jo vaig publicant, depèn el que va sorgint important, no? Tampoc no m'agrada fer-me pesada de dir cada dia la sortida de sol. La típica sortida de sol en flamencs, en barques, tampoc no soc d'aquestes, no? I llavors intento això, les coses importants, quan arriben les aus migratòries, ara a finals d'any arribaran els estornells, no? I estem tots com a bojos perquè arribin, i aquest tema és molt, a la gent agrada molt, i llavors estem un parell de setmanes que anem publicant només estornells. En el vostre cas, tant el teu com el del Jaume, el teu potser no tant, Lluís, però clar, esteu tocant un tema, la meteo, que avui en dia és un tema de rabiosa actualitat pel canvi climàtic. Vull dir, els periodistes estem tots els dies publicant sobre meteorologia, amb la sequera, si no és la sequera són aquests fenòmens inesperats que allà baix a vosaltres els esteu patint molt, aquí no tant, i ens tanquen els canals, no? Ara, de fet, fa 15 dies vam tindre un tornado al Delta, no? Exacte. I justament la persona que va gravar el vídeo no tenia xarxes socials, i el company meu, que també es dedica a la meteo, li va passar el vídeo i li va dir, mira, Agustí, publica tu el meu vídeo, perquè jo no estic activa a les xarxes, i ell va publicar el vídeo d'aquesta noia i se va fer viral. En el teu cas estàs publicant molt en la que és l'Espai Meteo, TV3, també has comentat a cadenes estatals. Una mica, doncs, quin és el valor que té el fet de poder que la vostra imatge, la vostra fotografia surti en aquests espais que acaben multiplicant per 10, per 20 les visualitzacions, arriben molt més lluny, no m'imagino jo? Jo el que sí que estic satisfeta és que abans que jo enviés fotografies al temps i això, el que és el poble de l'Aldea, el mapa no sortia. Llavors, arrel d'això va començar a sortir el que és l'Aldea ja al mapa, en temperatures, pluja, i si surt la teva imatge ja és total, perquè també donen a conèixer una mica de territori. Vulguis o no, la nostra zona no és que sortigués gaire per la tele, entre cometes. Llavors, és una gran satisfacció, la veritat. En el teu cas, Jaume, també? No envio imatges de la meteo, perquè... Una vegada em va enviar una, però va ser de casualitat, perquè em vaig trobar un bufarut, saps, que és allò, un remolí molt espectacular, i dic, jo els envio a la tele, i així ho vam publicar i tot. Però un dia aquests que feia una calor espantosa, hi ha aquests fenòmens estranys que te'ls trobes, vaig parar el cotxe, i un remolí, i el vaig fotografiar, em va fer gràcia, però en cap cas era una foto, vull dir, que estés buscada, ni perquè jo m'hi fixo molt, tot i que m'agrada el tema del cel, la meteo i aquestes coses, però no és una cosa amb la que hagi caigut. És més personal, diguem-ne, és més intimista. Els que ens dediquem al món de la meteo tenim un rànquing de fenòmens òptics que anem tatxant de la llista, de dir, jo he fet, m'he trobat l'espectro de Broca, m'he trobat l'halo solar, i anem tatxant. El que passa és que si viatges i et trobes un fenomen d'aquests, tots els fotògrafs són uns oportunistes. És veritat, la fotografies. Si trobes un espectre de Broca, vas a la muntanya i veus allí no sé què, dius, hòstia... Perdona, què és això, de l'espectre aquest? És la teva ombra reflexada als núvols. A la boira que està baix,
a la boira. I fa un aro de colors al voltant. És la típica imatge de la Mare de Déu en això. Però ets tu, no la Mare de Déu. Sí, no. Tots els fotògrafs tenim aquest punt d'oportunista, no? A mi em sembla, vull dir, si vas amb la càmera i veus algun fenomen, però així no viuries. Una altra cosa és que tu, que vas a buscar les tempestes, tot això t'hi fixes, però això són casualitats, és atzar. Normalment la foto que faig jo està normalment molt planificada, fins al punt que hi ha aplicacions com Photopills, per exemple. Jo vaig anar, ara ho explicava, aquest any, a principis d'agost, vaig anar a fotografiar la primera superlluna d'agost, que aquest agost n'hi ha hagut dues, una a principis de mes, l'altra al final, i el punt que volia que sortís precisament la teva terra per sobre del parc del Fangar, amb uns 600 mil·límetres, però per fer aquella foto amb una aplicació com aquesta, has d'estar a la platja dels monjos o no sé on a la platja de l'Arenal, segurament. No, a la dels Capellans. A les Capellans, sí, de l'Ametlla. De l'Ampolla. I arribo allí, l'Ampolla o l'Ametlla? L'Ampolla. De l'Ametlla no veus lo far, L'Ampolla, quan és més vella. Però clar, arribo allí i hi havia com 7 o 8 fotògrafs, tots allí amb els seus trípodes, tots allí posats, clar, perquè vull dir que la planificació és molt important amb el tipus de foto que feia, perquè jo he anat a planificar fotos, vull dir, perquè el sol es pon exactament per aquell lloc i allò, vull buscar allò. Jo estic buscant la posta de la lluna sobre Caro, les antenes. Jo buscava ja la gent amb la pose feta a la platja. No, sí. Disculpeu, que potser molts ja ho sabeu. El que heu de buscar és, em sembla que és el 12 d'agost del 2026, a 8:15 del vespre, amb el centre de total visibilitat passant més o menys per Penyíscola, un eclipsi total que per la zona de Penyíscola tindrà 1 minut i mig, absolutament brutal, dels més potents. Eclipsi total de sol. Bueno, doncs ens veiem el dia 26, no? Vilanova i la Geltrú. Ja fixem el punt de trobada. Fins a València. Ens veiem el dia 26, no? Vull dir, té una franja, però la central passa per allí. El meu cas és molt diferent. Què? Com que el meu són els éssers romans és molt diferent, però hi ha una similitud amb el tema de l'oportunisme. Per exemple, amb els retrats de la platja, jo arribava allà, m'instal·lava i em seia i començava a mirar. I anar mirant, i si no havia ningú que m'interessava, m'aixecava i m'anava a un altre lloc. Fins a un moment que sovint era quasi instintiu. Ja em veia jo aixecant-me, anant cap a aquella persona i perdoni, perquè ja veia alguna cosa que m'interessava del seu aspecte, o a vegades no era l'aspecte, sinó la pose, que ja me la trobava feta. Que sovint, si veus una pose molt graciosa d'un grup de gent, diu, sisplau, quedeu així, no us moveu. I jo faig la foto, i ja la tinc feta. I sembla que tu has fet una gran cosa, no, ja estava feta. Això t'ho trobes, tu has de planificar, has d'estar-hi, però al final sempre surt aquella foto que no t'esperes i que la millor és la millor de totes, que hi ha aquest punt de serendípia, o sigui, de casualitat, diu, hòstia, pum, i ho aprofites. Sovint ho has de buscar per trobar-ho, tu pots trobar l'atzar, però aquest atzar es repeteix molt més si estàs atent i si ho vas a buscar, és evident. Ens queden uns 10 minutets per fer l'hora de taula rodona. Jo no sé si algú d'aquí de la sala, ja veig que una mà alçada, té ganes de preguntar-los coses als nostres ponents. Doncs no sé si li han de passar el micro, però si no a viva veu també ens entendrem que està a primera fila. Endavant.
Jo crec que el Di Corcia, el problema que té amb les seves fotos és que sembla que siguin robades. En el sentit que tu veus la foto i dius és una persona que està passant pel carrer. No, ja ho sé, que sembla, dic. O sigui, les meves, estic a aquesta distància i amb un flash enorme. És impossible, ningú pot dir, és que no t'he vist, és que m'està mirant als ulls. I t'estan mirant. Ja. A mi... Ja... I no sé si t'has plantejat quins problemes es podrien derivar d'aquest de dir, ja, però jo no vaig donar ús a aquest plan d'inicis d'aquestes coses. Això, sí. Això quan li pregunto a la persona per fer la foto, i òbviament em pregunten això, i per què és això? Dic, això és un projecte artístic que potser acabarà amb un llibre, va haver una exposició a Londres, a una galeria al centre de Londres, em van comprar fotos allà, de fet col·leccionistes van comprar fotos per internet, americans, sobretot americans, holandesos, i mai m'ha passat res, ningú òbviament no soc el Di Corcia ni tinc aquesta... No cobro 20.000 euros per foto, ni soc tan conegut, ni molt menys. Aleshores, segurament moltes persones no saben ni qui soc, dels fotografiats. No m'he trobat mai cap cas. És veritat que quan ho deia, quan preguntava, deia, això potser un dia està a un museu o una exposició, vull dir que ho sàpigues. Després t'ho dic i jo tinc els resistents, perquè al principi, ara ja no, els últims anys no, perquè la tecnologia ha avançat i puc anar amb un flash, però abans que el flash era enorme, l'assistent estava allà escoltant, sentint el que jo deia. I la gent deia, vale, doncs no, cap problema. De fet, hi ha diverses, hi ha una, la més famosa, la dels senyors agafats de la Barceloneta, d'aquest projecte, està a la National Portrait Gallery de Londres. Va sortir una doble pàgina a la Süddeutsches Zeitung de Múnich. Ha estat per tot arreu i no he tingut mai cap problema amb ell, però és que jo ja vaig dir, és que el que no faré és, no et faig una foto per jo guardar-me a la casa i mirar-la jo només, perquè clar, no té... Sí. Sí, o sigui, amb això m'he llançat una miqueta sense xarxa, o sigui, jo t'ho explico el que jo penso, el que tinc al cap. Potser algun dia algú em denuncia i acabo palmant. Ja ho veurem, lluitaré, per què no? Perquè jo ho he explicat i no és una mentida. Jo dic, no, això potser un dia està a un museu, o com hi ha una que ja està, o surt a un llibre, perquè els dic, no té sentit que jo et faci a tu una foto aquí despullat a la Barceloneta i me la quedi jo a casa mirant jo sol. Que seria una miqueta com de... I hi ha gent que m'ha dit que no, de ser fotografiat, no, cap problema, moltes gràcies, ho sento, pum. Podria ser que algun dia digués, bueno, jo... Passa que també és tan... O sigui, vaig començar el 2007, ha passat quants anys? 16 anys. La gent, saps, va passant i molta gent ni es reconeixerà. Però no he tingut cap problema en aquest sentit, mai. No, és per amor a l'arte, bàsicament. I la satisfacció de veure la teua terra a la tele i ja està, i sortir a fer fotos. Bàsicament és això. Deixa'm dir-te una cosa, perdona, el tema de rentabilitzar. Jo, per exemple, tots aquests projectes com la platja o els pescadors o la Barceloneta em costen diners a mi, ningú m'ho paga. Si poso, per exemple, els pescadors els regalo còpies com a forma de seducció, perquè quan veuen, jo també en quiero. I aleshores tinc una fila de pescadors que volen que els hi faci un retrat. Això m'ha costat una fortuna, les còpies no me les regalen a mi. A la platja l'assistent no anava gratis, el flash no és gratis. El taxi no era gratis, tot això no... Res, o sigui, m'ha costat milers d'euros tots aquests projectes. També és veritat perquè estem en un país que estem, entens? Jo, per exemple, a Anglaterra, que he viscut molts anys, és un altre nivell. Els fotògrafs tenen un altre tracte, la cultura visual és una altra. Quan em van fer l'exposició a Londres me la van pagar ells i em van pagar el vol cap allà. I t'ho paguen tot. La Süddeutsche Zeitung per la doble pàgina em va pagar 1.800 euros. Increïble, aquí no paguen 1.800 euros ningú per una foto. I és un diari, no és un... Ja, però... Sí, els projectes personals, això.
no pretenc rendibilitzar absolutament res, és rendibilitzable això. Ara, si tu paga l'Ajuntament, en aquest cas m'ho va pagar l'Ajuntament, però i ara estàvem també en converses amb la Diputació i coses d'aquestes, bueno, que t'ajudi una miqueta, perquè si vols, a veure, no és que valguin molts diners una sola ampliació, però esclar, si fas una ampliació, ho saps perfectament que has estat comissària i ets comissària de moltes exposicions. Si vols un suport de qualitat, si vols una còpia de molt bona qualitat, la vols gran, però esclar, n'has de fer 20, n'has de fer 30, de seguit són molts milers d'euros. I bueno, si et poden ajudar, va bé. En cap cas jo em dedico a això per diners, per una sèrie raó. Jo ja tinc una feina que a més està més que relacionada amb la fotografia, amb la imatge, i jo ja en guanyo la vida. Vull dir, no tinc aquesta necessitat de dir, no, és que he de fer diners també és posant fotos i no sé què, i venen... Dit això, sí que m'han pagat fotos, però no ho sé, m'han pagat fotos per portar des de llibres, per coses d'aquestes. I a vegades, la propera vegada em sembla que diria que no, perquè l'última vegada, res, em van pagar 160 o 200 euros. Hòstia, però és que Hisenda em va fotre una clatellada que em vaig quedar, dius, hòstia, clar, jo tinc nòmina, no anava com a autònom. Entens? La propera vegada agafaré algun amic o alguna filla meva que és autònoma i escolta, tu, cobra-ho tu, perquè jo, entens? Per aquestes quantitats no surt a compte. Jo en aquest cas també vaig fer una exposició i també l'Ajuntament me la va subvencionar i és la satisfacció de veure tota la teva feina, que la vegi la gent. A més que vaig ajuntar, les Terres de l'Ebre tenim 2 parcs naturals, que és els Ports i el Delta, i vaig ajuntar fotografies de les estacions de l'any, els diferents paisatges que es va mostrant a lo que és a la muntanya i al delta. I la veritat que va quedar una exposició molt xula. En fi. Molt bé. No sé si algú més t'interessa en preguntar alguna cosa. Si no, doncs, fins aquí aquesta taula rodona que hem estat ja una bona estona conversant amb 3 grans professionals. Si no ho heu fet, us recomano que els seguiu a les xarxes socials perquè jo que per obligació ho he fet aquesta setmana per a documentar-me de qui eren les persones que havia de presentar avui, doncs ho he fet i fan una feina espectacular, per tant us animo a buscar-los i a trobar-los. Un petit aclariment. Digui, Jaume, digui. És que m'ho he buscat jo, m'he buscat a mi per internet, he posat Jaume Benet i surt un senyor que es diu Jaume Benet però que no sóc jo, que no el conec, que també publica fotos, no diré res. Tu ets lo Jaume. Jo sóc lo Jaume, tant a Instagram com a Twitter, lo Jaume, i això és fàcil de recordar perquè és d'aquí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i continuem la jornada de Miravisions amb la següent taula rodona.